Bon dia. Jo em dic Emma Badia i sóc la psicòloga del servei de llar residència. Principalment la meva feina és acompanyar a totes les persones que viuen a les llars i als professionals que treballen. I això ho faig amb un treball multidisciplinar, que vol dir amb diverses persones, amb treball en equip. Doncs de la meva feina el que més m'agrada és cada dia al dematí, quan començo a treballar, que tots els nens et diuen bon dia amb un somriure o una mirada i et fa marxar tots els problemes que puguis tenir i començar el dia amb una altra mirada. I també m'agrada molt veure com tots els nens creixen i poder veure el resultat de la feina a poc a poc. Jo ho vaig descobrir quan tenia 17 anys, que vaig entrar de voluntària a l'Esplai Sant Rafael i ja des de llavors, quan vaig acabar la carrera, vaig entrar a fer substitucions a les llars i fins ara encara estic ben enganxada. El que més m'agrada d'en Pans és que darrere aquestes lletres hi ha persones i totes les persones que treballem o persones que han format part d'en Pans, tothom hi deixa el seu granet de sorra que fa que entre tots es puguin fer aquests grans projectes que es fan sempre pensats per les persones amb discapacitat. I això és el que més m'agrada, que et sents orgullós de formar part d'aquest gran equip de professionals i de persones que hi ha darrere aquestes lletres d'en Pans.